El vestíbul del Teatre de Tarragona va acollir aquest dimarts al vespre la presentació del volum número 6 de Biografies de Tarragona. La col·lecció ofereix la síntesi biogràfica d'aquelles personalitats de qualsevol època molt vinculades amb Tarragona que hagin destacat en algun aspecte, activitat, art o esdeveniment i que gaudeixin d'un ressò popular i hagin estat mereixedores de la consideració dels tarragonins. La col·lecció està publicada per una d'edicions amb el suport de la Fundació Privada Mútua Catalana i l'Ajuntament de Tarragona.